gira la dona al voltant de l'home. Risto. Quedaran tots els homes mirant a l'Ajuntament, totes les dones d'esquena a l'Ajuntament. A punt, braç dret, homes les dret, dones peu esquerra. Canvi de sentit. Canvi de sentit. Mitja volta i ens quedem d'esquena, canvi de mà, cap endins. Ara, sense deixar-nos anar la mà, cara a la parella, volta l'home. D'esquena a l'Ajuntament, pas cap endins. Canvi de sentit cap aquí davant, cap endins. Molt bé. No ens deixem anar, ens encarem i volta la dona. Ara ens deixarem anar, braços amunt els homes, dones enrere, perseguim-les, sense perdre la línia. Canvi de sentit. Canvi de sentit. Canvi de sentit. Canvi de sentit. Alerta! Passem per la nostra dreta creuant la parella. Un, dos, girem. Passem per l'esquerra. Girem. Per la dreta. Girem. Per l'esquerra. Alerta, ens acostem a la parella i li donem la mà. Ens separem. Risto final. I ens saludem. Molt bé, fantàstic, un aplaudiment. Aplaudiment especial. Canvi de sentit. Següent figura. Els homes puntegen quiets al lloc, les dones passen per davant de la seva parella. Per darrere de la següent. Tornem al nostre lloc. Per darrere la parella. Cercle. I... dones puntegen i els homes passen per davant de la parella. Per darrere la següent. Per darrere la nostra parella. Cercle. Alerta la cadena, seguiu-me. Mà dreta la parella. Mà esquerra la següent. Mà dreta la següent. Girem. Mà esquerra l'altra. Mà dreta la parella i ens hem trobat. Cercle. Repetim primera figura. Braç dret a la parella per girar. Canvi. Cercle. Puntegen els homes, passen les dones. Per davant de la parella, saltant. Per darrere la següent. Per darrere la nostra. I arribem al lloc.
Puntegen les dones, passen els homes, per davant de la parella. Per darrere la següent, envoltem-la. Darrere la nostra, cercle. Cadena, mà dreta a la parella. Esquerra la següent, dreta la següent, girem. Esquerra, dreta la nostra i ens hem trobat. Cercle final. Que rebenti això. Ristol a la parella. Ens agafem per l'esquena, igual que al principi. I saltem, saltem. Desfeta! Si algú té el barret al mig, que l'agafi! Gràcies per participar d'aquestes danses que hem recuperat per vosaltres.